Anteriorment, a Mai Neva Ciutat... Ets exemple perfecte de vampirisme emocional. De què? Mira! Espera. Vale. Podem anar a mitges. Torna-me-la. Deixa que anem a mitges. Que... No tens raó. Som una vampira emocional fins i tot on sos pares. El destí mos ha ajuntat i ha estat un plaer fer feina amb tu. Però... s'ha acabat sa rondalla. Me sap greu. No, si està molt bé que te sàpiga greu. Però crec que lo millor és que no mos vegem plus. Ho tens molt clar, veig. Teníem aquesta relació perquè m'ho pensava que no representava cap responsabilitat. No sé per què m'agondes tot això. Què passa, padrino? Marc! Com estàs? Molt bé. Tu? Bé. Estic fent feina en el teu súper. I qui ha d'encarregat, ara? Ningú. Què dius, tio? Idò, hi vius just davant que meva i just davant una vea que cada pic que me veu me diu, Morito, sube-me la compra. És una broma. Bé, ja me'l veurem. Sí, me'l veurem per aquí, supos. Sí, i ja que estàs, dóna-li records a sa veïnada racista, va. De part teva. Adéu. Adéu. Sí, són jo. Som la Llucia Ramis, no sé si me coneixes. No. Llucia Ramis, escriptora, periodista... Ara mateix no... La Vanguardia, Premi Josep Pla de novel·la, ah, Premi sí, Anagrama de llibres... Què tal? Te telefonava perquè tinc una proposta per tu. Una proposta? Estàs molt enfeinada? No, no, que va. Com ho tens per veure'm-vos? Bé. Avui mateix? Sí. Bé. Idò, les 12, ara t'hem vist ubicació. Perfecte, gràcies. Fins ara. Adéu. No sé com pots menjar aquesta merda. Buah. En canvi, la teva dieta aquesta keto... Cetogènica. I no és cap dieta. Buah, que això és un suplici directament. És un canvi d'hàbits. Ara que estàs amb jo, ara te fan monja, no? Tinta por. Neus, és que ningú mai ha berenat ensalada, saps? Ni ses cabres. Semiotrago balearicus berenava ensalada. I quantes n'en queden ara? Ni una. Tu saps qui és la Llucia Ramis? La teva dietista, no? Bingo. No. És una escriptora i no sé què més. M'ha contactat per oferir-me no sé què. Te tires la canya? No ho sé, no la conec. Potser t'està tirant la canya, idò, no? Segurament. He quedat amb ella d'aquí una estona. Llucia Ramis. Llucia Ramis... Llucia Ramis. Ah, mira, si té una pàgina de la Wikipedia i tot, aquesta tia. Què dius? Llucia Ramis i la
La Lous, jo no me fiava molt d'aquest apellido. La Lous. La Lous. No sé, francès o immigrant. Palma, 23 d'abril del 77. És periodista i escriptora, llicenciada en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona. Anda, això m'ho. Ha col·laborat en no sé què. No. Va debutar en la novel·la Coses que et passen a Barcelona quan tens 30 anys. El 2010 va guanyar el Premi Josep Pla amb la seva segona novel·la, Ego Surfing. No està malament. Buah. Ah, té dues novel·les més, i premis, i de tot. Neus, has pensat que el millor aquesta tia està tan ocupada que el que vol és que li escriguis tu una novel·la? No siguis bossa. Que sí, Neus. I no està nerviosa ni res. Perquè jo, si fos tu, estaria supernerviosa ara mateix. Per? Però si te tires a canya aquesta tia de la Wikipedia, Neus. Ai, ja t'ho contaré. Està pujadíssima. Va. Buah. Acaba't això. No m'acosti això. Neus, que saps que me fa... Ai, que tomàtica xerri. Vengo. Que són molt petites, Neus. No és natural, això. Avui te venim a veure en el teatre, fes-ho bé, oh? Segurament xerri de tu. Tamat. Vares fer d'aquest lloc és A, un indret ideal, B, vares ser tu per mi, C, i sa companya total és B, perquè rima amb ideal, total, ideal. Amb ideal, sí. Sí, ja la tenim. Bueno, la tenim. Hauria de ser un poc més llarga, Lluís, per anar bé, eh? Bé, tenim sa lògica. Ara hem de rimar amb mi. Amb mi. Què s'ha fer? Ah, amb mi. A veure... Vi, què fas? Què faig? Ara ho cercaré en el diccionari de sa rima. Uah, no facis trampes, així no. Com que no facis trampes? Tu saps si en Shakespeare hagués tingut internet? Hauria fet Virgi Díaz. Mira, ja ho tenim. Mira, adormir, assumir, balarmir... Balarmir, què és això? I jo què sé? Vi? Vi, què? Vi rima amb mi. Un indret ideal va ser tu per mi, sa companya total, la gran vi, la... Gran... La... Vi. Vi. Bueno, rima, però és un poc horrorós, Lluís. La gran vi. Mama, vi. Quina cosa més qui, Lluís, per favor. És perfecte, aquesta cançó serà la bomba. Bueno, tu ho veu molt clar, però jo no li veig gens. L'únic que espera és que no m'esclati sa cara. Serà la bomba. Ai, serà la bomba, Lluís. Però jo tu ho t'he dit mai, que aquest és l'espectacle més important de sa meva carrera. No. I tot que te quedi ben clar. Aquest és l'espectacle més important de la meva carrera. Ai, Lluís, estic atacada. Serà la bomba. Escolta, i si no és una bona idea? És una idea increïble. Però i si no m'ho surt bé? És una idea increïble, Vi. És una idea increïble. És una idea increïble. Jo no ho veig clar. Vols una mica d'infusió? Un tranquimacimbo, jo. Un indret ideal, per a ser tu per mi... S'acompanya total. Vi, mama, vi. Vares fer d'aquest lloc un indret ideal? Te'n recordes que te vaig contar que en Fran me va escriure? Ai! Això és bofeia, oh? I de bufa. Bufa, buf. Perdona, que m'has dit que m'havies contat? Que en Fran me va escriure. Sí, m'ho vares contar i que te vares conquillar. Sí, m'ha tornat a escriure i hem quedat. Quant? Avui que vespre. Però què dius, nena? I avui follaràs segur? Sí, espero no tornar-me a cagar. Un, dos... Va, vinga, i
idees que tingui 200 pàgines. 200 pàgines? Bé, és el format estàndard de les novel·les. És que si les fas més primes, la gent no vol pagar més de 20 euros. I si les fas massa gruixades, pensen que és un totxo i no la volen comprar. Ah. Està previst que guanyi un premi literari. Ara no te puc dir quin, perquè això és confidencial. Però què significa això? Idò, que tindrà molta de tirada, molta promoció... Serà un èxit de venda, sens dubte. Ja. Jo és que no he escrit mai 200 pàgines de res. De fet, si juntes totes les pàgines que he escrit en la meva vida, no arriben ni a 200, ni com tantes mails. Però això és molt bo de fer. Jo crec que tot d'una que trobis el truc faràs via. Pens que pots escriure, no sé, 7 o 8 pàgines cada dia. Mira, hi ha hagut un malentès. No sé qui t'ha dit que xerressis amb jo ni t'ha passat el meu contacte, però t'han estafat. Mira, te seré sincera. A mi els editors m'han passat un llistat d'autores joves perquè facin això. El que passa és que o escriuen fatal o a mi m'acaben fatal perquè són totes unes petardes. I he pensat que el millor que podia fer era cercar qualcú que fos de fora del món literari. Ja. Fora mal de caps. Idò, a mi m'ha pareix un mal de cap important. La novel·la ha de tenir tocs autobiogràfics, perquè totes les meves novel·les tenen tocs autobiogràfics. Després sempre dic que són ficció, però no és vera. I he pensat que podria anar sobre una lota que té 40 anys, que en fa 20 que viu a Barcelona i torna a Mallorca. I per què torna a Mallorca? Ah, jo què sé. Això és cosa teva. És una idea. Tu a partir d'aquí ets lliure de fer el que vulguis, pots prendre les teves decisions. L'element autobiogràfic és molt important. Es tracta de parlar de la realitat. Però de quina realitat estem parlant? Es tracta de trobar la distància adequada per no caure ni en el periodisme ni en la pornografia sentimental. Ja, i això en quant de temps dius que ha d'estar fet? El primer capítol hauria d'estar llest d'aquí dues setmanes. Uf! Mira, quan tingui un moment jo t'aniré enviant notes de veu per donar-te idees que se m'ocorrin. El que passa és que no tinc temps de res. De fet, no tinc temps ni per escriure. És a dir, m'estàs demanant que faci de negre. Home, no diguis de negre, que queda superracista. Has de dir que fas de redactora. Ja, però és que jo també vaig de cul. He de fer el meu TFM i encara no sé ni de què l'he de fer. Vull dir que no... I demà sap molt de greu, però demà hauria de tenir una resposta. Joder. Mira, jo ja t'he dit que hi ha altres alternatives. Són totes una merda, però no poden badar. I tema pasta? 1.500 euros. 1.500 euros? Sí. I això és molt o poc? És una estafa, però és el preu del mercat. Ja. Me sap molt de greu. Jo me n'he d'anar, tens el meu número, demà me dius qualque cosa... I, sobretot, això no li pots dir a ningú. Però a ningú, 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 eh? Adéu. Sí, obri, obri, molt bé. I ara, llibertat. Vinga, subidor. Altra mà.
1, 2, 3, i ja, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vine. Aquí teniu, són 15 euros. Moltes gràcies, espero que vos agradin. 5 de canvi, eh? Que vagi molt bé, si em voleu més ja sabeu on som. Adéu! Sí! Ets a punts. Si me convides una cervesa, t'ho redones que 30 euros. Tia, tu creus que és molt terrible fer de negre? Què? Que m'han ofert escriure una novel·la fent de negre i no sé si me fa oi o si simplement me fa por. Si me dones un 10% del teu sou, te faig un resum de tots els llibres d'una Llucia Ramis. Ah, no, no, no. Això és per un... Ja. Que de sobte t'interessa moltíssim aquest dia, no? No, és per agafar idees. Sí, segur. No, de veres, que no... Neus, tranquil·la, confidencialitat absoluta. És que no ho puc explicar a ningú, ningú. Però és que no m'ho has explicat. Que som jo, que som pitonissa. I de la coneixes? M'he llegit tots els seus llibres, som un poc friqui, jo. No sé si ho sabies. Ho intuïa. Me convides una cervesa o no? Aquí. Molt bé. Aquí tens. Són 6,50. Gràcies. Ah, i per tu... això, 3,50. Fins una altra, que vagi bé. Molt bé. Au. Eton. Coca d'Ubercot, d'Ubercot del Concon Feliu i... panades d'espelta. Adéu, que vagi bé, fins una altra. I sa tia me diu, ha de tenir tots autobiogràfics. Com si jo la conegués de tota sa vida. I com si fos una cosa extraoriginal. Totes les novel·les tenen tots autobiogràfics. I tant. I me diu, està previst que guanyi un premi. És que m'apareix molt fort. Se suposa que aquesta novel·la ha de guanyar un premi. I ja està decidit. I ja està decidit. I sa tia encara no sap ni de què ha d'anar. I de què ha d'anar, Neus? De lo de sempre, de vides absurdes i sense sentit, de crisis d'identitat, de gent que cerca feina i queda a bars per fer canyes, i comença coses, els deixa mitges i al final s'acaba enrotllant de tots els seus ets. De Mallorca ha d'anar, és l'únic que m'ha quedat clar. De Mallorca, de veres? Sí, ja me diràs. Això és màrqueting per ser gent de Barcelona. Totalment. Com que els hi canta sa cosa aquesta exòtica, que se pensen que són, jo que sé que, indígenes o una cosa així. Jo vaig viure 5 anys a Barcelona. Tot el temps. Parleu supermaco. Oh, jo vaig estar de viatge d'estudis, o com es deia, a Serenal. Serenal, ja me diràs quina idea se fan de Mallorca. Tu ets de ses illes? No, no som de ses illes. Com pas que sigui de ses illes, de totes ses illes, així en conjunt, jo som d'una illa ja m'ha fet just. Total. Oh, ets de Mallorca, Mallorca? Que vol dir de Mallorca, Mallorca? Jo què sé, s'ha de pensar que Mallorca és la ciutat. Oh, què sé jo. O és típic, coneixes el Miquel de Son Cervera? O coneixes el Llorenç de Pina? Oh, és que se pensen que tota Mallorca mos coneixem, eh? Home, que un poc endogàmit sí que ho som, eh? Sí, Neus, però d'aquí que jo conegui tots els vials de Son Cervera. Ja, però... tu saps com va passar amb en Marc? Ha passat res més? No, que va, d'allò ja està. Però xerrant d'això de l'endogàmia... que l'altre dia estàvem en un bar i de cop apareix en Enric, que és un altre rotllo meu, i resulta que érem família. Que en Marc és el fiol d'en Enric. El tio vigorèxit d'en Marc. Vos ha dit qualque vegada en sotatxi. Va ser superviolent, eh? Això passa una sèrie i ningú no s'ho creu. Però la realitat supera la ficció, dolent. Per això aquesta tia escriu novel·les autobiogràfiques. Tu sabies que na Jessi i en Marc abans havien estat junts? No fotis. Sempre m'ho passa el mateix. Sí, per què? La meva millor amiga està amb el meu ex. Welcome to Mallorca! Boníssim! Welcome to Mallorca! Aquest és el títol del llibre. I d'on vull ser d'autor? Mare meva, aquesta pesada. No, t'ho dic en sèrio, tio, un 3%. Mhm.
Vols una altra ronda? Que va, que jo he vengut amb moto. Deixa anar la moto, pitjor estic jo, que després tenc classe. Quina peresa anar a classe. Agafa qualque cosa de menjar, que tenc una famada. No, tranquil·la, ja he dit magdalenes. Aquí tens, són 10 euros justos. Moltes gràcies, espero que t'agradin. Adéu. Ja està. Molt bé, Newton. On anem? Allà! Tio, aquestes magdalenes són increïbles, no? Ah, que sí? Són una recepta de la meva predina. Te me'n dones una altra? No. Tia, no me'n puc creure. Ets el més aferrat que he conegut en la meva vida. Fent cal, m'ho agrairàs. M'estàs dient grassa? No. M'estàs dient grassa. I de tu te convendria menjar-ne un parell de dotzenes. M'haurien d'ingressar. Estàs flipada. Tu sí que estàs flipada, no em mengis pus, eh? Tu saps de casa fer este FM? Mm. El temps pràcticament acabat. Hola? M'he juntat amb s'empollonades a classe. Hola? Per què te penses que m'ho puc permetre vendre'ts a punts? Idò, jo no sé ni per on començar. Cada vegada que m'hi pos, trobo una excusa per no fer absolutament res. Visca la procrastinació. Total. Tia, no sé què me passa. Tinc molta gana i estic com amaretjada. Això són les birres. Ei, Carme, bon dia. Guai. Idò, mos veiem en el teatre, a veure en Junet. Súper. Te deix que d'entra a classe. T'estim. Mua. Ei, Joan. Bé, no passi gent de pena, mos ben llevar al teatre, eh? Ai, sí que me n'he duit en Newton a repartir coques i ho fas superbé. Ah, que sí, Newton, que ho fas molt bé? Vinga, que te vagi molt bé les classes. Fins llavors, una besada. Fran! Fran! Ei! Què haces acá? ¿Y tú? Nada. Acá. ¿Esperas qualcú? No. Paseaba. Estaba paseando. ¿Quieres que tomemos algo? Estoy muy bien. Sí, me va bien. Hace un tiempo ya que vengo bárbaro. Qué bien. Sí, la verdad que estos últimos dos años tuve un montón de trabajo, ¿viste? Muchísimo. En el buffet no paramos. Hicimos un montón de proyectos. Ganamos un concurso para un hospital, ¿viste? Bien, la verdad. Pero con mi jefe todo mal, ¿viste? Es un tarado, es un boludo. Habla mal a todo el mundo, cero feeling. Así que nada, me fui. Fui a Argentina, estuve dos meses. Estuve con mi mamá, con mi familia, con mis amigos. ¿Te acordás de Malena? Mi amiga Malena. ¿Te acordás? ¿Te acordás? Sí. ¿No te acordás? Sí. ¿No te acordás? No me mientas. No miento, pero... Bueno, no importa. La cuestión es que parió. ¿Ah? Crisisos.
tres. Wow. Uno detrás del otro, en fila, una genia. Una genia, y al natural, ¿eh? Nada de inseminación ni nada. Qué bueno. Bueno, no, en realidad está bastante amargada. Claro, porque vive con su mamá, ¿viste? Vive con su... para que la ayude. Viven ella, su novia, el novio de la madre, todos pendientes de los tres chicos. Ah, ya sé quién es, sí. Malena. Sí, es aquella que se va a intentar enrollar en la Karma. Esa misma. Ah. Sí. ¿Y cómo enfeta exactamente? Diego, un amigo. ¿Es un paran, Diego? Sí, un amigo nuestro. ¿Comparteixen custodia o...? No. O sea, los nenes son de Malena y de Charo, que es su novia. Diego es el tío Diego. Ah, wow. ¿Pero por qué terminamos hablando de esto? Te embarazas en 2 meses a Argentina, ¿no? Sí. Bueno, ¿quieres otra? Ah, sí. Perdona, ¿podrás posar 2 canyes quan puguis? Gràcies. Fran. Què passa? Acabes de demanar 2 canyes en català? Sí. ¿Des de quan ratlles en català? Hace un tiempito que lo hablo. Sí, pero como no voy a hablar ni en pedo en catalán. Ah, no. A no ser que estemos borrachos. Sí. Por favor. Bueno, dale, te toca a vos. ¿Encara no m'has contat què t'ha passat després de 2 mesos a Argentina? Nada, sí, volví hace 2 semanas. O sea, volví, fui al laburo, fui al bufé y le dije a mi jefe, ¿sabes qué? Sos un pelotudo. Renuncio. Y me fui. Sí, ahora estoy como freelance. Estoy bien. Qué guay, ¿no? Qué ver. Sí. Bueno, lo que es un pelotudo no se lo dije, pero todo el resto sí. Eso es un cagón. No. Es un cagat. Gracias. Aquí tenéis, chicos. Ah, gracias. Yo ya va, chulo. Bueno, dale, deja de huir. Te toca a vos. ¿Yo? Sí. Bé, súper. Súper. ¿Súper qué? Bé, molt, molt bé. Molt feliç. Sí. Darrerament he tingut molta sort en la feina. Uh-huh. Primer vaig entrar en el servei lingüístic de la UIP. Uh-huh. I seguís ahí? No. No, vaig demanar una excedència perquè necessitava pensar que volia fer la meva vida. I què queres fer? M'agradaria tornar a estudiar. Sí, m'agradaria apuntar-me a CESADIP. Què és això? L'Escola d'Econòmiques? No, és l'Escola d'Art Dramàtic. No, sí. Teatro. ¿En serio? Teatro. Sí, ¿por qué no? ¡Genial! ¡Me encanta! Sí. ¡Qué bueno, Luis! Sí, qué coraje, ¿no? Ponerse a estudiar otra vez después de los 30. 30, 15, 30. ¿Cómo? ¿Vos? Yo no tengo 30. ¿Cómo que no? ¿Tenés cara de tener 30 años? No, cara no. Tenés cara de bebé. Ah. Thank you.
Vinga, Newton. Molt bé, tens set? Molt bé. Pèrida. Prem esplat. I no tenim aigua. Merda. No, ningú. Sabeu que jo me'n vaig. Adéu. Perdó. Volies? Vols un trosset d'encimada? Ah? No tenies tanta gana? Me menjaria a mi mateixa. Què fas aquí? No ho sé. Digue-m'ho tu. Tu tens les respostes, Neus. Ah? Tu tens la clau. Què dius? Què és aquesta collonada? Tu no volies ser escriptora? I de què esperes? Tu com saps que he d'escriure un llibre? Que això no ho ha de saber ningú? No siguis ridícula i posa't a escriure aquest llibre. Mira qui xerra de ridícula. Jo com a mínim no vaig vestida de sort o maceta. Jo, com a mínim, no m'aconcac davant de reptes. Jo no m'aconcac, imbècil. Ah, no? I de com així no deixes de cercar excuses i te poses a escriure aquest llibre? Perquè és una estafa. Una estafa és fer de captadora d'ONG. I d'on me sortia més a compte, aquí m'apaguen una merda. Però tu te vols fer rica o vols fer el que t'agrada? És que jo això no ho sé fer. No ho he fet mai. Neus, aquests trens no passen dues vegades. Se pot ser més folclòrica i previsible? Quina puta merda d'oracle. Ses al·lucinacions les crees tu, estimada. Vols un trosset d'encimada? Vols un trosset d'encimada? Escolta. Vols un trosset d'encimada? Escolta. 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 Ei, a partir des del metro hi hem de tancar. Ah? No pots estar aquí. Merda. Merda. Però no vendràs, Ida. Eh? Ida, quedaràs gata mare. No, no, no me'n fat. Que no me'n fat. Ja està, vinga. Carme! Ei, bé, dono-li una passada a ta mare de part meva. Vinga, demà. Vinga, va, a mi. Ei, què fas? Neus! Perdona, Alba.
Em sap greu. Perdona-ho, perdona. Perdó. Què fas? Perdona, perdona. Neus. Gràcies. A part no és tan prest. Em giren per anys que res. Estàs supermotivada, Carme. Tu us està forrant, tu, eh? Forrant tampoc. Però és veritat que avui he fet més caixa que en una setmana en el forn. I sense haver de pagar lloguer. Vaig fer molt bé de tancar-la. És una ruïna. Me sap un poc de greu, eh? Però bé, ja està. Tu què tal amb en... En Josep. Increïble. Ah, sí? No sabia que se podia tenir una relació així. Així com? Fàcil. Fàcil, que vol dir fàcil. Riure, ballar, ballar, riure. Fàcil. Molt bé, no? Tu no en Joan? Rius. Oh. Bé. Bé, li ha fet presa venir i venir aquesta setmana. Neus. Neus. Ai, boníssim. Tu. Amb en Joan, rius. De vegades, per què? I folla, folla. Normal, jo què sé. Per què me dius això, ara? Per res. No t'entenc. A més, ara xerraven de tu. D'en Llunyes. Llunyes! De com esteu? Bé. Et tinc en aquell moment feliç en què cap dels dos no va complicacions. Però tu no vius amb ell? No, i tant. I d'ahir vius? No, i tant. No és el mateix. Jo tinc les meves coses a Can Pasqual, eh? Neus, si fa un mes que dones a casa seva és que vius a casa seva. Què? M'encantaria que fossin veïnades. Sí. I fem sopar de parejas cada 15 dies. Sí. No? Tens que fer fumar. Carme, sí. Quina pel·lícula de Disney has vist? Perdó, eh? Perdó, que me sap molt de greu. Me sap greu. Que gent, que antipàtica. No m'ho puc aturar de menjar. No, ja te veig. És que no sé com ho passa. M'he fet un parell de vires, m'ha empurat que vos. Quantes són un parell? 3 o 4. Però jo vull estar així. No menjaria a mi mateixa. Vinga, fer via, que m'ho han d'anar. No pararé, jo. No, és que encara plantar, vinga. ¿Qué pasa aquí? No sé, la verdad. Me encontré con el pibe este por la calle y acá terminamos. Qué alegría, Barta. Hola, Neus. Hola, Fran. En Fran s'apunta en els plavos, però és bé. Sí, superbé. Què te passa amb aquesta cara, Neus? Quina cara? Oh, Carme, què t'ha passat? No, Neus, que va un poc gata. Jo crec que estic drogada. Me dijo Luis que es tu novio. ¿Que Luis es mi novio? No, el actor, el monologuista. Ah, ¿novio? ¿Qué va? Qué profesión más divertida, ¿no? Artista como vos. Así. ¿Y de qué se supone que va el monólogo? Ah, ni puñetera idea. Supongo que de moros terroristas y cosas de estas. Mm-hmm. Pero, ¿en Llunyes? Llunyes. ¿No se supone que es moro? Sí, de Monaco. Ah, yo pensaba que era ciudad. Ei, què tal? Mira, m'he donat compte fa un parell d'anys que hi ha algo pitjor que el racisme i és el racisme positiu. Quan qualcú te vol ajudar, deixant clar que tu ets inferior. ¿Vale? Me passa molt. És a casa de la padrina d'un amic de la universitat, que molt de pic s'estem asseguts així a la piscina i ve la padrina, nosaltres estem xerrant d'un tema així que no, ella no li pertoca, me posa una mà aquí en el coll i li diu als altres, no vos fiqueu amb ell? Que és moret.
I, joder, la padrina se'n va d'allà pensant que m'ha fet un favor, saps? Però jo avui he ajudat un moret. He ajudat un moret. I si jo li dic algo, si li dic, senyor, això que està fent està fatal, perquè està posant una barrera entre el net i jo, la senyora se va pensant, jo que intento ajudar i és puta mort o no se deixa, joder. Buah. A veure, què vols contar ara? Bé, em posava una multa perquè anava pel carrer Sant Miquel amb bici i com que és peatonal, no pots anar amb bici. I m'atura un poli i me diu, no, no pots anar amb bici per aquí. I me diu, no, home, no, i menys amb una bici pública. Com diguent, si la bici fos teva, pues fer lo que et doni la gana, però no taquis el nom de la bici pública. És com si de sobte aquest policia veu un terrorista a punt de fer un atentado allà i el terrorista d'un xandall del govern perquè... perquè va fer judo durant 3 anys i te donen un xandall, si... Ho sabeu, no? Te donen un puto xandall i de sobte el policia corrent en plan no, no! Però amb aquell xandall no, joder! Que mos te creas el nom, joder! Canvia tot, ràpid! És una locura, això. Bé, aquesta persona que s'ha quedat aquí dormida, que està roncant, és la meva parella, que, no sé, s'ha quedat dormida. No li ha molat, eh? La podeu mirar si voleu tots, eh? Tranquils. O sigui, quan està dormida és supertranquil·la, desperta és superperillosa, però dormida és un tros de pa. Neus, està dormida, Neus? No. Sí, sí o no? No. No. Neus, t'està agradant el monòleg? Sí, molt. T'està agradant, no? Tu també ho estàs fent molt bé, Neus. Cotxo, ensaïmada. Que no puc fer res. Que no puc fer res. Bueno, després si... O sigui, els policies no intimiden, però els terroristes sí que intimiden, de veres, perquè són tots com a morenos, així, amb cara de pocs amics, com amb barba. O sigui, jo sense suera, vale? Cada vegada que me llevo la suera, la gent, oh, un terrorista. I cada vegada que me les poso, diuen, mira, un informàtic. No per aquí informàtic, eh, que no. Moltes gràcies a tots. Espero que vos hagi agradat. I tot. Està brutal, eh? A fer-la, no? Una mica sí. Uah, quina vergonya. Espero que ningú se n'hagi entomut. És que no sé què me passa. Tinc com una ressaca molt, molt rara. No sé. Fem un xupit a menys, si mos passa. Xupi al banyo. I ara morro. Què ha passat? Com anem? Res, no ha passat res de moment. I per què vols que passi res amb bestia que te va treure de casa i te va tirar tots els teves coses pel balcó? Jo què sé, Neus. O si vas ser tu, que me va dir que hi quedés? Jo? Sí, tu. Sí, tot i l'altre dia. Ai, no me la torreu, eh? Jo no vaig obligar a fer res a ningú. No, obligar no, però li vas dir. No sé quina mania té la gent de tornar amb els seus ets. Qui més ha tornat amb els seus ets? Ai, no sé, tothom. Qui és tothom? Tothom és tothom. A ningú, però és al revés. Ho veus? És que sempre generalitzes. Totes les parelles que tenen un negoci juntes s'acaben separant. I vas dir això. És que és bo. És una afirmació un poc categòrica. Ai, mira, sou molt pesats, tios. Lia't en Sargentino, que ets igual, però no me la trobo. Però no, de xupitos. Sí, vinga, i ja faig jo, que tu no tens ni un duro. No passa res, eh? Perquè avui se feina, m'ha anat superbé, Lluís, superbé. Quan tu tinguis dopes, ja m'ho convidaràs tu, eh? Ei! Ei, Nyunyer! Nyarma, com estàs? Vos ha agradat? Com ho petes, no? Sí. Sempre ve aquesta gentada. Sí. A veure, hi va més gent en el casta, però no importa. A mi no m'ho puc queixar, la veritat. Bé, jo crec que ha agradat. Bé, jo he rigut. Sí, la gent ve, se'n riu, se'n va a casa seva. A mi m'ha semblat una història molt trista. Què ho dius? Per la part de la Neus, o el millor? Què passa? Neus, que t'has quedat dormida enmig del meu monòleg, pot ser? Que estigues analitzant en profunditat. Joder, m'he dormit, què passa? Pues que a partir d'ara, cada vegada que tinguis insomni, te faré un monòleg en el llit i te quedaràs fregit. Una cosa, potser no mos coneixem, no? Ah, no. Què tal, Fran? Yunef. Ah, encantat. Encantat. Sí, felicidades, eh? Show bárbaro. Bárbaro.
Que no dices porque soy incivilizado o algo, ¿no? Fue una ronda de Jagger. Vale. Venga, sí que va fuerte, ¿no? Ah, me he despasado ese resaco. Perdona, una ronda de Jagger. No te lo vas a creer, no te lo vas a creer. ¿Qué no pasa? Te... Mi jefe, que está... mi ex, no mires así, disimula un poco. Mi ex jefe, que está en la barra. No fotes. Bueno, disimula un poco, disimula un poco, en la barra. El pelado de gafas de la barra. Disimula. No te lo puedo creer, no te lo puedo creer. ¿Qué pasa? Nada, mi ex jefe, que está aquí en la barra. Va, profito, dígale. ¿Qué? ¿Qué quiere decir? Que es un cagón, dígale, un boludo. Está loco. Si me lo encuentro, se lo digo, va, dígale. Sí, bueno, pero no. No, si bueno, no, nada. Va, dígale, va, uy, vas tú o le digo. Va, Riggis, va. Yo se lo digo. Va. ¿Qué me saluda? ¿Sabes lo que sos? Sos un pelotudo, eso es lo que sos. ¡Pelotudo! Tu bufete de abogado y te lo vas a meter en el orto. ¡Sos un pelotudo! ¡Pelotudo! ¡En el orto! Vivian ha morto.